Tots van dir funcionaris contra polítics. Acaba de l'Ajuntament, no? Ui, no me creo nada, sí. Tots tenim un passat. Jorge Pérez, tercera en tercera i no sé si con tendencia a mejorarlo. A favor, com acaba això? Ara tots van vindre a contar amb la pel·lícula, és cert que han deut la petició del govern regional d'allí. El meu expresidor d'esport, no, no. Sí. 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 Sí.